La Federació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de Catalunya ha presentat un estudi sobre la contribució econòmica que fan les famílies catalanes en el sistema d'educació públic. I a més, asseguren que actualment a Catalunya hi ha un sistema de copagament. Per aquest motiu, avui a la contraportada ens acompanya la seva vicepresidenta, Xènia Amorós, que a més de ser vicepresidenta de la FAPAC, també és membre de l'AFA de l'Escola de la Floresta. Benvinguda. Bon dia, què tal? Comencem amb aquest estudi perquè vosaltres assegureu que gairebé el 100% dels centres educatius públics de Catalunya cobren una quota de material escolar a les famílies i que d'acord amb la Constitució espanyola, amb l'Estatut d'Autonomia i també amb la Llei d'Educació de Catalunya, tot això està clarament prohibit, segons aquests elements jurídics, cobrar aquestes quotes, perquè el sistema públic ha de ser gratuït. Exacte, no? L'educació és un dret fonamental reconegut per tractats internacionals i per tota la legislació estatal i catalana, per tant, per exercir aquest dret s'ha de garantir la gratuïtat, no? I el sistema educatiu català, igual que l'espanyol, doncs han de ser gratuïts i universals, i entenem nosaltres que el pagament d'aquestes quotes doncs vulnera aquest dret, no? Posa en risc l'accés per part d'aquelles persones, d'aquells nens i nenes que viuen en situacions de més vulnerabilitat econòmica. Nosaltres el que hem constatat, no, i les dades de l'estudi de FAPA que ens han explicat, nosaltres tenim 1.900 AMPES i AFES de centres públics federades, de les quals, per al nostre estudi, ens han contestat un qüestionari sobre aportacions més de 1.000. Per tant, d'una població de 1.900, no, una mostra de més del 50% és realment una mostra molt qualificada, no? Els resultats són molt fiables. Llavors, el que hem vist és que el 96% dels centres cobren quotes de material escolar. 96%, estem parlant pràcticament de la totalitat, no? Cobren quotes. Això vol dir que aquestes quotes s'han institucionalitzat, que s'han convertit en una cosa normal i quotidiana dels centres educatius i que les famílies entenen que forma part de l'escolarització. I d'aquests, el 40% inclouen conceptes il·legals en aquestes quotes, com és el material no fungible i les sortides escolars en temps lectiu. Què entenem per material no fungible? Doncs el fungible, està clar, les llibretes, els papers, els bolis, no?, que poden tindre d'ús personal, doncs això seria el material fungible. I el no fungible, quan ja parlem d'equipaments informàtics o parlem de material didàctic, sí, que va més enllà d'aquell d'ús personal, doncs un joc de matemàtiques... I això també ho paguen les famílies, en exacte, molts casos. Exacte, moltes vegades això surt de les quotes de material. D'acord? Que no hauria de ser així, recordem-ho. No, clar, no? Això ho hauria de pagar l'administració, lògicament, no? Ho hauria de pagar l'administració. Però al final el que més impacta d'aquestes dades és descobrir que el 82% de les AMPES i AFES creuen que aquest pagament és obligatori i en cap cas pot ser obligatori, perquè no pots condicionar l'accés a l'educació d'un infant a els recursos dels quals disposa la seva família. Per tant, aquesta obligatorietat en cap cas pot existir. I a més observem que en 4 de cada 10 centres, quan es dona un impagament de la quota, hi ha conseqüències, ja sigui una derivació a serveis socials o ja sigui traslladar la responsabilitat a un altre agent, com demanar l'AMPA o AFA, que si poden fer-se càrrec del pagament de les quotes d'aquelles famílies que no paguen. Això que ens indica que hi ha un senyalament de determinades famílies i infants i hi ha una negligència de la pròpia responsabilitat per part de l'administració responsable, que és el Departament d'Educació. Clar, tot això estranya perquè està molt normalitzat. Total. La gent es pensa que és una cosa que s'ha de pagar, quan exacte, recordem que les lleis diuen el contrari. Exacte. L'educació pública, sí, aquí a Catalunya ha de ser gratuïta i universal. Exacte. Vull dir, tothom ha de poder accedir i ningú ha de pagar res. Tota la vida ha estat així? Des de que el sistema públic a Catalunya funciona com a tal? Sí, a veure, nosaltres sí que les dades, l'estudi està fet ara, no? És una fotografia actual de les aportacions actuals. El que nosaltres sí que pensem és que des de que van començar les retallades al 2010, en què la inversió en educació va baixar, és a dir, no, avui per avui
Tenint més alumnat en el sistema, no hem recuperat el nivell d'inversió en educació de 2010, vol dir que en 10 anys no, ha disminuït sensiblement els centres educatius públics, perquè això no ha passat en els concertats. També hem de dir que els concertats estan per sobre del nivell d'inversió de 2010, havent disminuït el nombre d'alumnes, no? Però els públics, en canvi, no, estem per sota. Creiem que aquestes retallades, el que ha passat és que han estat les famílies les que s'han fet càrrec, no han sostingut amb els fons familiars, doncs una responsabilitat que era de l'administració. L'estudi aquest és públic, el pot veure tothom qui vulgui, a la web de FAPAC. Es pot consultar de manera molt fàcil. També traieu diferents conclusions, que hi ha diferències significatives respecte a territori. Doneu una dada que em sembla molt interessant, que és que la gent, les famílies de Terres de l'Ebre paguen un 300% menys que les famílies del Vallès Occidental, és a dir, on està Sant Cugat. Per tant, hi ha diferències segons el territori. Sí, efectivament, és que fins i tot a nosaltres ens va sorprendre, no? Quan apareixen aquestes diferències territorials tan brutals, no? Tenim una quota de material a Terres de l'Ebre de 31 euros i una quota de material al Vallès Occidental de 124 euros anuals, parlem. Clar, això què t'indica? És que tanta diferència en el cost d'una llibreta no hi ha. Per tant, indica arbitrarietat en aquestes quotes, indica que en aquestes quotes s'inclouen altres conceptes, perquè altrament, o sigui, ni escriuen més, ni necessiten més bolis, ni els gasten més de pressa, no? Els nens i nenes del Vallès Occidental. La mitjana catalana està en 88 euros, per tant, Vallès Occidental està força per sobre d'aquesta mitjana catalana. I si mirem a Sant Cugat, que tenim també la quota de material de Sant Cugat, tenim una quota de 123,4. O sigui que estem molt en sintonia del que hi ha, no? Un 1% per sota del que hi ha al Vallès Occidental. Una altra cosa que a nosaltres ens ha semblat molt interessant, també del tema de les quotes de material, ha estat perquè les dades es poden creuar en molts aspectes, no? El territorial és un, però nosaltres l'hem creuat també amb la tipologia de projecte de centre. No? Hi ha els centres, doncs, que tenen un projecte educatiu més tradicional, el dels llibres de tota la vida i demés. Hi ha centres que treballen per projectes, que està molt de moda, els centres de l'Escola Nova 21 o fins i tot les comunitats d'aprenentatge. I en això, què ens hem trobat? Doncs hem pogut veure que els centres que fan servir metodologies més innovadores, com el treball per projectes, o els centres que formen part del projecte d'Escola Nova 21 o les comunitats d'aprenentatge, són aquells que tenen quotes de material més elevades. I quina conclusió ens fa treure? Doncs que aquestes metodologies innovadores requereixen més recursos que l'administració no posa. O sigui, tenim una administració que ens parla d'innovació i tal, però en realitat qui sosté econòmicament la renovació educativa, la innovació pedagògica, són les famílies, perquè en aquests centres es paguen més diners de quotes de material. Clar, recordem que la mitjana a Catalunya que paguen les AMPAs, les famílies de les AMPAs, són 88 euros i aquí estem bastant més. Les quotes de material són de 88 euros. Però a Sant Cugat estem a 123 euros anuals. Exacte. Una altra cosa que també denuncieu, aquestes, ho deies abans, aquestes sortides, recordem, en horari lectiu, que actualment ho paguen les famílies i tampoc hauria de ser així. Clar, entenem que si són sortides curriculars, no? Que es considera que són part del projecte educatiu, s'aproven en el Consell Escolar, formen part dels aprenentatges que els docents consideren necessaris per a aquest alumnat, doncs tothom hauria de poder-ne gaudir sense diferències sobre no, els recursos econòmics familiars. És evident que quan tu estàs posant una quota que han de fer-se càrrec les famílies, doncs estàs vulnerant aquest principi d'equitat i d'accés. No? Llavors, en aquest sentit, nosaltres, per exemple, hem vist que la mitjana catalana està a 105 euros i també un altre cop Vallès Occidental, fum, no? Amunt. Despunte, se'n va fins a 126, en contrast amb els 55, quasi 56 euros de les Terres de l'Ebre. Torna a indicar la mateixa arbitrarietat. Si sumem de moment les quotes d'AMPAs-AFAS, sortides anuals i lectiu,
Ja se'ns en va uns 200 i pico euros. Sí, sí, sí. I estem parlant de mitjanes, eh? Vol dir que hi ha molta població que paga més quantitat. I ens queda el menjador, que ara en parlarem. Sí. Vull dir... Una cosa interessant del tema de les sortides en horari lectiu és que a vegades s'ha detectat que hi ha, quan es desglossen els conceptes, es desglossa el cost del monitoratge o del professorat en aquestes sortides. I clar, dius, home, per el professorat i el monitoratge, o sigui, això es paga a part, vull dir que aquest personal ha d'estar inclòs, està en el seu temps laboral i ha d'estar inclòs, no pot ser un concepte a pagar a part, no? Com l'autocar, doncs els monitors. Si cal més acompanyants, és evident que qui se n'ha de fer càrrec és l'administració, que no pot ser que es pagui personal per part de les famílies per fer una activitat en temps lectiu, perquè aleshores voldria dir que l'administració no posa prou professionals per atendre l'alumnat en temps lectiu, no? Això sí que us heu trobat, perquè en l'informe també surt que moltes vegades les AMPAs, AFAs, han de contractar personal, sí. Ja no estem parlant de monitor que acompanyi, no, a vegades fins i tot professorat. No. Sí, sí, sí. Aquest és un tema força greu, és una irregularitat greu i no és infreqüent. Nosaltres hem vist que hi ha 90 centres, no, en la vostra que hem estudiat, que contracten personal, professionals en temps lectiu. Els perfils d'aquest professional és molt variat. M'havia fet aquí una llisteta a veure si la trobo, però hi ha des de professionals d'idiomes, que són la majoria, un 23% són idiomes, les TEIs, que són les tècniques d'educació infantil, un 20%, monitors de lleure, que a vegades acompanyen a les sortides o a la piscina o en aquests llocs que sembla ser que no tenen una càrrega curricular tan important i llavors es poden anar amb qualsevol, no? Vetlladores per atendre els infants amb necessitats educatives específiques, bibliotecàries, mestres d'infantil primària, personal professional per atendre necessitats educatives específiques diverses, professionals de disciplines artístiques, i aquest, professionals per a l'hort, per exemple, no? Hort escolar, i a Sant Cugat aquesta és una realitat quotidiana. No? Les AMPs i AFAs de la nostra mostra, doncs, sabem que es contracten 5 professionals que actuen en temps lectiu. Que hauria, recordem, de fer-se càrrec la Conselleria d'Educació, que és qui té les competències. Perquè, més que res, perquè tant per garantir la qualitat del servei com per garantir els drets laborals, no pot aquesta contractació passar per una entitat privada com una AMPA o una AFA. Una també de la dada molt interessant respecte a aquestes sortides en l'horari lectiu, recordem que la mitjana a Catalunya que paguen les famílies per aquestes sortides en horari lectiu és la mitjana 105 euros. Això, si ho sumem tot, la Conselleria d'Educació s'estalvia uns 78 milions d'euros a càrrec, això ho paga, lògicament, les famílies catalanes. Són molts diners. Sí, clar, són molts, molts diners, i si, no sé, si tenim ganes de, perquè allò ens pique la curiositat, saber quants diners s'estalvia només a Sant Cugat, doncs podem dir que són 703.000 euros, no? Que a Sant Cugat les famílies aporten per pagar aquestes sortides escolars, a raó de 102 euros, o sigui, aquí en aquest cas estem per sota de la mitjana catalana. Menjador, un altre punt d'interès. Sí. Què passa amb el menjador? Qui ha de pagar el menjador i també quina hauria de ser la quota de menjador? Sí, el menjador, primer jo penso que és important que definim què vol dir el menjador escolar, perquè no és només sentar-te a menjar, no? És un temps, per això nosaltres acostumem moltes vegades a parlar més d'espai migdia o de temps de migdia. És el temps que transcorre entre l'horari lectiu del matí i l'horari lectiu de la tarda, que dura 2 hores i mitja. Per tant, a part de menjar, es fan altres coses, no? Hi ha altres activitats que es fan durant aquest temps. Llavors, independentment de qui ho gestioni, perquè la gestió pot fer-la l'administració o pot haver-la conveniat amb les AMPs i AFES, que és el que sol passar, bueno, el que passa també, el responsable final d'aquesta gestió és sempre i en tots casos el Departament d'Educació, perquè aquest temps, aquestes 2 hores i mitja, formen part del sistema educatiu català. Dit això, què ens diuen les dades? El 83% dels centres disposen de menjadors escolars.
amb una diferència molt gran entre els centres de primària, infantil primària, que són el 96%, i el, contra el 20% dels centres de secundària, que com sabem des de fa uns anys tenen un horari compactat. Aquesta, la gestió d'aquests menjadors escolars està més o menys al 50% entre gestió de l'administració i gestió de les AMPES i AFES. No? L'administració gestiona el 52% de menjadors escolars, mentre que les AMPES i AFES el 43%, i la part que falta pues, no sap, no contesta, no tenim la dada. Al Vallès Occidental mantenim aquesta, aquestes proporcions, però a Sant Cugat, en canvi, el 100% dels menjadors escolars estan gestionats per les AMPES i AFES, o sigui que no tenim cap menjador escolar gestionat per l'administració. El model de gestió de l'administració podria ser una gestió directa, no li impedeix ningú ni res, però en el 100% dels casos que l'administració gestiona els menjadors escolars ho fa a través de contractes, no? Es licita el servei i es fa un contracte. Quan són les AMPES i AFES, també tenen dues maneres de fer-ho, o bé gestió directa o bé gestió indirecta. La gestió directa vol dir que les AMPES i AFES contracten el personal, la gestió indirecta que busquen una empresa que els proporcioni el servei. Més o menys el 15% de les AMPES i AFES han optat per la gestió directa, gestionen directament. La resta contracten una empresa que ho faci. A Sant Cugat tenim dos centres educatius que fan gestió directa i la resta contracten empreses. Pel que fa al preu, el preu màxim l'estableix el Departament d'Educació, són 120 euros per menú, diguéssim, per tíquet. No? Estem parlant del, mensual? No sé, perdó, t'he dit 120 euros, no, són 6 en 20. 6 en 20 diari. 6 en 20 diari. Sí, 120 euros no s'ha de fer aquesta ara, no? Són 6 en 20. Cada dia els usuaris fixes, perquè després hi ha el concepte de l'usuari esporàdic, que també el preu és regulat, és una mica més alt, però és un preu regulat, però l'usuari fixe, que és aquell que està com a mínim 3 dies a la setmana al centre educatiu Adina, ha de pagar com a màxim 6 en 20. No pot pagar més, això ho diu la llei. La mitjana catalana pues, està a 6 euros, en tenim una mica per sota. Al Vallès Occidental pugem un pelet, anem amb 6 en 10. Quan aquesta és la mitjana ja ens fa pensar que força centres estaran per sobre. Però és que si posem lupa a Sant Cugat, la mitjana la tenim a 6,25. Vol dir que hi ha moltes famílies que estan pagant per sobre del preu legal. Famílies que si decidissin no pagar més del preu legal, ningú les podria obligar. Qui determina per això? És a dir, qui fa que aquest preu sigui superior? A qui podem culpar? Bueno, doncs són acords que es prenen, no? Moltes vegades les AMPES, les AFES, amb l'empresa. L'empresa, no? Diu, mira, que és que per donar aquest servei que vosaltres voleu jo us he de cobrar una mica més perquè tenim unes ràtios més baixes o perquè... I el Departament d'Educació no pot penalitzar aquestes empreses? T'haurien de preguntar al conseller, no? Clar, jo no puc dir què haurien de fer o què no, no? També quan es contracta personal de forma irregular, en el sentit que AMPES i AFES contracten personal en temps lectiu, doncs algú s'ho hauria de mirar, però jo no... Vull dir que jo no puc fer-ho. El preu del menjador, també és una altra cosa interessant que hem vist, el preu del menjador inclou bàsicament dos conceptes, el concepte del menjar i el monitoratge. I la llei indica que aquests dos conceptes s'haurien de desglossar i detallar en el rebuts, però resulta que el 70% de les AMPES i AFES desconeix completament aquest detall, que no saben quina part correspon al menjar i quina part correspon al monitoratge. I si posem un altre cop foc a Sant Cugat, només ho saben, bueno, al revés, no ho saben el 88% de les AFES. No tenen informació sobre aquest detall de quina és la part de menjar i quina és la part de monitoratge. I això crida l'atenció perquè si penses, diu, home, tenim dos AMPES, AFES que fan gestió directa. Aquestes segur que ho saben, perquè són elles, no? Les que ho fan. Vol dir que totes aquelles que tenen gestió indirecta desconeixen quin és el cost de cada cosa. I amb això no vull acusar empreses, sinó que és una qüestió sistèmica, no? Ningú fa avinent
ningú informa que, ei, això s'ha de detallar. Qui té la responsabilitat no és l'empresa, és l'administració de requerir aquesta informació. Això s'hauria de preguntar al conseller Bargalló, a tots aquests nyaps. Tinc la sensació que l'educació pública estan posant com nyaps, no? I que gràcies a les famílies tenim una gran educació pública. Exacte, però el mateix ens passa amb la sanitat. Si penses, hem sentit moltes vegades com els professionals de la sanitat han denunciat que és en ells en qui està recaient sostenir un sistema infrafinançat. Doncs en aquest cas recau per una part en els docents que, no, se'ls retallen els seus drets laborals però segueixen mantenint la qualitat de l'educació i la seva implicació en la feina perquè treballen amb infants i la majoria d'ells són persones amb una vocació de servei i de transformació social i en les famílies que hem assumit la desinversió, no? Hem sostingut la desinversió. Fent una mica números, Xènia, en un infant, en una família a Sant Cugat, anualment amb menjadors i tot, potser se'n va a pagar, quan hem dit que era 123 de quota anual de la FAMPA, 102 de material, la quota de l'AFA va a part. Això és material, eh? Això és la quota de material que se la queda l'escola, no són les AMPES, AFES. Els 102 euros de sortides escolars i de menjador que serien... Doncs home, si posem a 6,25, pues no sé, es poden estar pagant uns... Que serien uns 130 euros mensuals. Mensuals, sí. Que si ho sumem ho multipliquem per uns... Clar, són uns 1.000 euros, li posem a l'any? Sí, o fins i tot més, perquè a vegades durant el temps de migdia també hi ha activitats complementàries no incloses en el preu, no? Hi ha activitats extraescolars en el temps de migdia que les famílies amb més recursos poden gaudir-ne i les que no, no. Llavors, en un mateix centre podem tindre doncs, dos tipologies d'alumnat. No? S'està produint una segregació interna dintre del centre segons els recursos econòmics de la família en un temps que hauria de ser clarament tutelat per l'administració. Així fent números molt ràpidament i posant 1.000 euros de menjador anuals, em surt que una família de Sant Cugat paga anualment uns 1.025 euros per infant. Sí. A part d'altre material i llibres o llicències digitals que haurà de comprar, que això no està comptat aquí. Hem sumat el material, hem sumat les sortides en horari lectiu i hem sumat així molt arrodonit tot el tema de menjador, perquè segurament si ho féssim bé no en sortiria aquesta xifra. Hem ficat 1.000 euros per fer un número rodó. Són uns més de 1.000 euros que paga una família santcuatenca per l'escola pública catalana. Doncs s'haurà de preguntar amb algú què han pensat, no? Perquè entenem que nosaltres hem fet aquesta denúncia a través del nostre estudi, ha estat una eina de denúncia, fins i tot els resultats ens han semblat sorprenents a nosaltres, o sigui, intuíem la situació però ens costava d'imaginar que fos tan extrema, no? En alguns casos, i bé, doncs esperem que algú... No, li faci alguna cosa. Clar, hem de preguntar al conseller també. Exacte, el conseller Bargalló haurà de dir alguna cosa al respecte. Una de les dades que també constateu és que les donacions de l'AMPA, AFA, suposen gairebé una quinzena part, un 17,45% de la partida que la Generalitat destina al funcionament dels centres educatius catalans. Sí. Quasi un 20%. Sí, sí, sí. Sí, de donacions per part de les AMPES i AFES n'hi ha de tres tipologies. Hi ha les donacions dineràries, no? Que una AMPA, una AFA dona 3.000 euros al centre educatiu, així, perquè els gastin de la manera que ells considerin. N'hi ha en espècies, que vol dir que el centre educatiu diu, escolta, que necessitaríem 25 ordinadors, l'AMPA fa els compra i els dona, o n'hi ha de mixtes, es poden donar les dues. El 88% dels centres educatius de Catalunya, les AMPES, AFES dels centres educatius de Catalunya, fan aquests donatius. El 100% de les de Sant Cugat. O sigui, les AMPES, AFES de Sant Cugat són especialment col·laboradores amb els centres educatius, i el 100% fem, no m'incloc perquè jo també formo part d'una AMPA, fem aquest tipus de donatius. Això
ens dona una mitjana anual que dona cada AMPAFA d'uns 5.000 euros. Anuals. Eh? Anuals. Mm-hmm. I a sobre hi ha aquests 5.000 euros que també sí. les AMPAs AFAs donen. Exacte, que venen de les famílies. Vull dir que si anem a mirar l'estudi, en primer lloc el que fem és veure d'on venen els ingressos de les AMPAs i de les AFAs, i venen en primer lloc de les famílies, per tant, tornen a ser les famílies, no? Aquests 5.000 euros també venen de les famílies, sí, sí. Xènia, per acabar, tot aquest estudi està detallat, ho hem dit abans, i hi ha moltíssima més informació, ho podeu trobar a la web de FAPAC, allà podeu llegir-lo, crec que és aquest estudi, sí, portes, oi que l'he sí, portat. En format llibret, allà hi ha totes les dades, tota la informació, hi ha molta més cosa. Tot i això, heu pogut parlar amb el conseller d'Educació Bargalló? Sí, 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 vam parlar després de presentar l'estudi, vam enviar una carta demanant unes reunions, van rebre, vam parlar amb el conseller, van reconèixer que efectivament el sistema d'aquestes mancances i que s'ha de veure com es recondueix. No hem vist en la proposta de pressupostos que se contempli de forma explícita, no? l'augmentar les partides de funcionament de centres, potser ens dona una sorpresa d'última hora, no? A les 12, bueno, sí. Quan hi hagi alguna compareixença, doncs igual hi ha alguna sorpresa. No hem vist aquesta informació, però en principi semblava que reconeixien aquesta situació. En segona reunió ja l'interès va baixar, ja es va replantejar de bueno, a veure què és el que ha de ser gratuït aquí, no? Així que bueno, estem a l'espera d'una solució. Doncs Xènia Amorós, dèiem, vicepresidenta de la Federació d'Associacions de Pares i Mares dels Alumnes de Catalunya i també membre de l'AFA de l'Escola de Floresta. Moltíssimes gràcies per portar-nos a aquest estudi. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.